Tot i que els ramaders es continuen queixant pels preus que es paguen pels pollins, la tria de mulats Espinavell ha viscut una nova edició. El premi al millor escamot d'aquesta fira ramadera única a Catalunya ha estat per Mas la Moixa de Llanars. S'han reunit a les planes del nucli de Molló prop de 300 caps de bestiar. Exemplars que no han pogut baixar plegats a la muntanya per culpa de la boira. Malauradament hi ha hagut una miqueta de boira, això ha complicat la recollida del bestiar a la muntanya i ha fet que no pogués baixar tot el bestiar, perquè algun dels escamots no s'ha pogut localitzar i per tant no ha pogut ser aquí a la fira, però sí que tenim més d'aquests 200 caps de bestiar. Molts caps de bestiar i milers de visitants reunits per veure les seves evolucions en directe. Un volum tan important de gent que s'absorbeix gràcies, entre altres, a un servei de bus que connecta a Molló amb Espinavell. La gent és veritat que ha de fer una miqueta de cua, esperar-se una miqueta per poder pujar a l'autobús i acabar d'arribar a la fira, però perquè la carretera, de dir, tampoc dona per gaire més, com per posar-hi gaires més autocars, però amb una miqueta de paciència es pot arribar a aquesta fira i gaudir d'aquest esdeveniment únic a Catalunya. La Moixa de Llanars també ha guanyat en la categoria de millor pollí i pollina. La resta de premis han estat per explotacions de Molló. Can Pastoret ha estat guardonat per la millor euga, mentre que el millor semental ha estat pel de Can Bac. La millor parella de la tria de mulats 2018 ha estat per la Coromina.